Bona nit, la gent gran amb el compromís social davant la crisi és el lema del programa d'activitats Octubre, més de la gent gran, que s'ha presentat aquest matí. En totes les activitats que es facin hi haurà un espai de recollida d'aportacions econòmiques que es destinaran al projecte de Creu Roja, Infància en Risc i Família. De seguida els ho expliquem. Abans, però, repassem d'altres qüestions del dia al sumar. La UNCET impartirà un innovador programa d'emprenedoria sanitària i social. Ho farà en col·laboració amb el Consorci Sanitari, Mútua Terrassa i l'Ajuntament en el marc del Parc Científic i Tecnològic Orbital 40. Els jugadors de videojocs tendeixen a patir ull sec per parpellejar menys, segons un estudi de la Facultat d'Òptica i Optometria. El 65% dels usuaris d'ordinador pateixen aquesta dolència. Sabadell compta amb una nova guia per prevenir i actuar davant el consum de drogues entre l'alumnat dels centres de secundària. L'objectiu és potenciar la prevenció i fomentar la coordinació entre els diferents agents. Messi, Xavi Hernández, Puyol o la Betsy podrien passar demà per la nostra ciutat per participar a l'anunci que Adidas està rodant per promocionar la pilota del Mundial. Al llarg d'aquest dimecres no s'ha vist cap d'aquestes figures del futbol mundial, però Canal Terrassa Vallès ha pogut veure de prop alguns dels assajos que ja s'estan fent amb els figurants. Serà una de les informacions que tractarem als esports, on també parlarem d'hoquei patins i d'hoquei herba. El mes de la gent gran, que aquest any serà més solidari que mai, inclou 57 activitats. Destaquen un taller de cuina econòmica amb el xef Artur Martínez, una fira d'entitats o visites al Rebost. Històricament han estat un pilar fonamental de les famílies, però ara en temps difícils més encara. Per això el programa d'activitats Octubre, més de la gent gran, té com a lema el compromís social d'aquest col·lectiu davant la crisi. Una comissió dins del Consell Municipal va decidir fer propostes que s'han inclòs al programa per col·laborar amb el projecte Infància en Risc i Família de Creu Roja. Així, de les 57 activitats, 34 tenen un component solidari. En totes les activitats hi haurà un espai de recollida de diners, d'aportacions econòmiques, d'entre 1 i 3 euros, que aniran doncs, pel projecte Creu Roja, que es diu Infància en Risc i Família. A l'acte de cloenda, el dia 30, a banda de la conferència Gent Gran de la Resignació al Compromís a càrrec del catedràtic d'Antropologia Social Manuel Delgado, cada entitat farà entrega dels fons recaptats a Creu Roja. Que en el Saló de Plens es farà entrega a la Creu Roja per part de cada entitat o un representant de les entitats, que realment serà transparent, que es veuran que els diners que s'han recollit van clarament per aquest projecte. Entre els actes previstos figura un taller de cuina econòmica amb el xef Artur Martínez, una fira d'entitats o visites al Rebost. El concurs de fotografia versarà sobre tema lliure o sobre el compromís social. Fa 8 anys que es dedica tot un mes a commemorar el Dia Internacional de la Gent Gran, un col·lectiu molt nombrós, 40.000 persones majors de 60 anys, que cada vegada està més implicat en la vida social, cultural i cívica. L'alcalde ha assenyalat que l'Ajuntament manté el compromís amb les persones d'aquest col·lectiu que són vulnerables, incrementant els recursos per ajuda domiciliària o dependència. El pressupost de les activitats és el mateix que l'any passat, 5.000 euros. L'exdirigent del SUC i el líder veïnal Apolo Jiménez va rebre ahir a la tarda la medalla d'honor de la ciutat. L'Ajuntament es va omplir de familiars, amics i companys que no es van voler perdre l'acte solemne celebrat al Saló de Plens. Tarda plena d'emoció a l'Ajuntament aquest dimarts en l'acte d'entrega de la medalla d'honor de la ciutat a Apolo Jiménez. Terrassa li reconeix la seva gran tasca en defensa de la justícia social, atorgant-li la més alta distinció de la ciutat. En un acte solemne que ha desbordat la sala de plens i una sala annexa, Apolo Jiménez ha rebut elogis dels seus companys de partit i de sindicats, i en general dels veïns de la Maurina, que no han perdut l'ocasió per afegir-se a l'homenatge. En els parlaments, tant l'advocat i exregidor Roc Fuentes, que n'ha fet la glosa, com l'alcalde de la ciutat Jordi Ballart, han destacat la gran aportació de Jiménez a la ciutat des dels diferents àmbits en què ha treballat. L'Apolo ha estat sempre capaç d'entrellaçar tots els àmbits de lluita a partir de les seves conviccions polítiques i socials. L'Apolo ha estat incansable al servei de la seva gent, de tota la ciutat, de les seves idees polítiques i del seu compromís personal.
ha donat exemple sempre amb una coherència i una honestedat que és un exemple per tothom i que avui reconeixem la solemnitat que mereix en nom de tota la ciutat a la qual també ha servit, serveix i servirà. Un emocionat Apolo ha tingut paraules per la seva família i ha reivindicat el treball en equip per millorar la ciutat i la societat en general. Sin duda, habrá que afrontar nuevos retos para asegurar la convivencia y la cohesión social ante el actual contexto social, económico y político, y afrontarlos como sabemos hacerlo en esta ciudad, unidos, reivindicando, exigiendo, dialogando con la participación de todas y de todos. L'Ajuntament ha editat un opuscle de la col·lecció Homenatges que repassa la trajectòria de l'exdirigent del SUC i recull diversos articles de persones que han coincidit en la seva tasca veïnal, social i associativa. Reconegut lluitador antifranquista, Jiménez ha estat president de l'Associació de Veïns de la Maurina durant 23 anys i durant 11 president del Casal de la Gent Gran. El 15 d'octubre comença un nou programa executiu d'emprenedoria sanitària i social. El curs, que s'impartirà a l'UNCET, està adreçat a professionals del sector i els ha de permetre transformar el seu entorn de treball i adaptar-lo a les necessitats actuals. L'Escola de Negocis a UNCET impartirà un innovador programa d'emprenedoria sanitària i social en col·laboració amb el Consorci Sanitari de Terrassa, Mutua Terrassa i l'Ajuntament. Plantegem un programa d'emprenedoria social que va adreçat a una necessitat que hem copsat, que és que els treballadors sanitaris puguin optar a fer els seus propis negocis. El curs s'adreça a professionals del sector sanitari i social amb estudis de grau o superiors, graduats d'altres disciplines o gestors motivats per transformar el seu entorn en primera persona davant de les necessitats actuals. Omple un gap que no existeix arreu. És a dir, això que estem presentant aquí no ho té ningú més. I aquest és un intent modest de començar, que això anirà agafant la dimensió que calgui. El món sanitari és extremadament complex i fins ara el teníem d'alguna manera molt focalitzat en aspectes molt acadèmics, però acadèmics molt relacionats amb l'àmbit biosanitari. Ara, amb aquest programa i gràcies a la participació de persones i líders experts tant del Consorci Sanitari de Terrassa i de l'Hospital Universitari Mutu de Terrassa, hi ha també la participació activa i molt i altament qualificada de l'UNCET, que d'alguna manera permet donar aquell valor afegit que fins ara, almenys al nostre medi, no teníem. Per la seva part, l'Ajuntament, en el marc del Parc Científic i Tecnològic Orbital 40, atorgarà un premi de 3.000 euros a la millor iniciativa empresarial sorgida del programa. L'empresa premiada tindrà la informació, l'acompanyament i el suport en la posada en marxa del projecte i durant els 6 primers mesos d'activitat realitzat per l'equip tècnic de l'àrea de promoció econòmica de l'Ajuntament de Terrassa. Les classes del programa executiu d'emprenedoria sanitària i social començaran el proper 15 d'octubre i duraran fins al 14 de desembre. S'impartiran al vespre i al matí de dissabte per adaptar-se a les necessitats dels professionals de la salut. Avui s'ha celebrat una nova sessió del cicle Trobades Empresarials d'Orbital 40. Ha estat protagonitzada per Synergic Partners, empresa vinculada al Parc Científic i Tecnològic. La sòcia directora de la companyia, Carme Artigas, ha parlat als assistents sobre l'activitat de la seva empresa, especialitzada en Big Data, és a dir, en el tractament de grans quantitats de dades que no es poden gestionar amb els sistemes i recursos tradicionals. El tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado, ha estat l'encarregat d'obrir la sessió. L'acte s'ha fet al quadrant punt zero, situat al carrer Talés de Terrassa, al Vapor Gran. Un estudi de la Facultat d'Òptica i Optometria de la UPC, dirigit per l'investigador Lluís Cardona, constata que els jugadors de videojocs pateixen d'ull sec, és a dir, picor i irritació, perquè prefereixen no parpellejar que perdre la partida. El mateix passa amb els usuaris d'ordinador. La solució? Parpellejar molt sovint. Un moment de distracció, per petit que sigui, pot ser fatal perquè ens matin o ens marquin un gol. És per això que els jugadors de videojocs tendeixen a parpellejar menys. Cada parpelleig suposa perdre 0,4 segons de visió. El Francisco és un gran aficionat al Quake i mentre recorre passadissos i dispara tot el que es mou, només parpelleja 3 vegades per minut, 5 vegades menys del que és recomanable.
Això pot ocasionar ull sec als jugadors, segons ha pogut observar un estudi de la Facultat d'Òptica i Optometria de la UPC, dirigit per l'investigador Genís Cardona. Ull sec són bàsicament els símptomes que nota el pacient de sequetat, d'irritació, de picor, que els nota principalment al final, cap al final del dia, quan porta moltes hores amb lents de contacte o moltes hores davant de l'ordenador. Aquests símptomes de molèstia ocular general, que no solen afectar la visió, però sí que afecten com a molèstia general. La importància de tot plegat és que cada vegada que parpellejo jo estic renovant la pel·lícula llagrimal que tinc davant de l'ull. Aleshores, aquesta pel·lícula llagrimal, la seva estabilitat més o menys és de 10 segons. Si parpellejo 15 vegades per minut, arribo a parpellejar abans que la pel·lícula llagrimal es trenqui. Però si arriba un punt que no parpellejo prou, la pel·lícula llagrimal s'ha trencat abans que parpellegi i això genera els símptomes que cada vegada poden ser més greus. En una societat dominada per la tecnologia, moltes persones passen bona part del dia amb la vista fixada a l'ordinador, la televisió, les tauletes i els mòbils. Hi ha el mateix risc de patir ull sec amb aquests dispositius? És un estudi que tenim pendent de fer, però intuïtivament pensem que el problema no pot ser tan greu. És a dir, quan juguem amb l'ordinador, per raons ergonòmiques, sempre ens diuen que l'ordinador s'ha de posar a la mateixa alçada del cap, un cop estem assentats a la taula, i mirar-lo amb el cap recte. Per tant, tenim molta superfície ocular oberta. Estem amb els ulls molt oberts. Quan llegim una tablet o estem en un llibre o en un smartphone, la tendència és a posar-lo aquí baix. I per tant, abaixem els ulls. Tenim menys superfície ocular oberta a l'atmosfera. I per tant, encara que el problema de parpelleig sigui més o menys igual, no s'evaporarà tanta quantitat de llàgrima. Aquest estudi sobre l'ull sec en els jugadors de videojocs s'ha publicat en revistes especialitzades i s'ha presentat en les jornades de contactologia del Centre Universitari de la Visió de Terrassa. Detectar a temps i frenar qualsevol possibilitat de consum continuat i addicció al cànnabis, l'alcohol i el tabac és el principal objectiu de la guia per prevenir i actuar davant del consum de drogues entre els menors d'edat escolaritzats en centres de secundària de Sabadell i que s'ha presentat aquest matí. Sabadell compta amb una nova guia per prevenir i actuar davant del consum de drogues entre els menors d'edat escolaritzats als centres de secundària. Aquest era un dels compromisos adquirits en el Pla Municipal sobre Drogues. Amb aquest document es vol principalment detectar a temps i frenar qualsevol possibilitat de consum continuat i addicció al cànnabis, l'alcohol i al tabac. A banda, la guia vol vetllar perquè els centres educatius siguin espais lliures de drogues i promoure també iniciatives preventives a les aules. No tindria molt sentit que actuéssim només amb la intervenció quan hi ha una detecció, sinó que el centre estigui impregnat, no?, amb aquesta promoció, no?, de parlar i de treballar, i no solament parlar, sinó de tenir unes normes clares de què es fa i què no es fa a l'escola i un posicionament clar. Paral·lelament a la guia es crea el programa Jove per atendre els casos derivats dels centres educatius. L'Ajuntament i la Diputació consideren que l'adolescència és una de les etapes més vulnerables de la vida i que cal prestar-hi especial atenció. 2 de cada 3 joves de 14 a 18 anys han pres alcohol algun cop a la vida. Ens preocupa la poca percepció del risc que hi ha associat en el consum de l'alcohol i que cada vegada veixen també augmentant més aquest consum. 3 de cada 10 joves s'han emborratxat aquest darrer mes. Més d'un 12% consumeix tabac diàriament i un 17% han pres cannabis aquest darrer mes. La guia s'implantarà a Sabadell en 2 etapes. Aquest curs a les 6 escoles de secundària públiques i concertades que han participat en la redacció del document. Un cop avaluada aquesta primera fase pilot, s'implantarà a la resta de centres educatius a principi del curs vinent. El peatge de l'autopista C-16 entre Terrassa i Manresa podria convertir-se en el primer peatge variable de Catalunya. La Generalitat està pactant amb la concessionària abaixar el preu del peatge en els moments que la C-55, carretera paral·lela i gratuïta, vagi molt carregada. Des de l'Ajuntament de Terrassa es valora molt positivament aquesta mesura, però es reclama que el govern català expliqui als municipis com s'aplicarà. Com a grup, el PSC creu que s'haurien d'homogenitzar tots els peatges catalans i torna a reclamar la gratuïtat del peatge de les Fonts. El peatge de Manresa, realment reclamar que ens expliquin exactament en què consisteix, com s'aplicarà, com se n'enteraran els usuaris, els conductors, i en què exactament els beneficiarà. No? I reclamar també que si només és aquesta mesura per evitar accidents doncs, en el tram de més amunt de Viladecavalls, el tram de Vacarisses, que ja és un tram que hi ha molta elevats accidents de trànsit, doncs que no només es pot aplicar aquesta mesura quan està congestionada, sinó que segurament s'hi han d'aplicar altres mesures doncs, que afavoreixin una circulació segura.
Moment ara per als esports. Joan Gutiérrez, bona nit. Què tal, Marta? Bona nit. Sembla que tenim l'estadi olímpic entretingut. Podem dir que està tothom alterat una miqueta. Sí, la veritat és que ja vam comunicar-ho o vam informar-ne ahir, no? Que podria ser que algun de les figures de futbol mundial passessin per l'estadi olímpic. S'està rodant un anunci de publicitat, tot i que de moment calma, calma, perquè de moment tampoc hi ha hagut molta aglomeració de gent, però sembla ser que en les properes hores podria haver-hi alguna altra novetat. Ja dic, tot i fer guàrdia, al llarg del dia d'avui, les càmeres de Canal Terrassa Vallès no han vist cap de les figures del futbol mundial que han de participar en aquest rodatge d'Adidas per promocionar la pilota del Mundial del Brasil. Aquest dimecres no era un dia qualsevol a l'exterior de l'estadi olímpic, un dels escenaris on es rodarà aquest anunci. El recinte estava protegit a qualsevol mirada indiscreta, només a través d'alguna reixa o des d'un punt elevat hem pogut constatar algun dels assajos que els jugadors del Futbol Club Barcelona, Messi, Xavi Hernández, Puyol o del PSG, la Betzi, entre d'altres, podrien realitzar probablement demà dijous. Està clar que el rodatge es porta amb total secretisme. Avui, si més no, era el torn per fer proves amb els figurants i buscar la ubicació i la il·luminació més correctes per a aquest anunci. Més coses. Diumenge arrenca la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei herba. Com fem cada any, entre avui i divendres en repassarem els equips masculins i femenins de la nostra ciutat. Avui és el torn del Club Deportiu Terrassa Femení, que renova part de la seva plantilla amb l'objectiu de continuar sent competitiu. El Club Deportiu Terrassa va notar la temporada passada les absències de jugadores clau en l'esquema d'Alejandro Ayabarrena. L'equip de les Pedritxes va acabar en una discreta desena posició. Un any més, el conjunt vermell tindrà baixes notables en la plantilla. L'holandesa Tatum Dyer ha marxat al seu país. Marta Segú ha fitxat pel Polo. Marta Bosque jugarà a Alemanya. I Marta Folk s'ha retirat. A més, el tècnic del Club Deportiu Terrassa només podrà comptar amb Núria Sabatés fins al desembre. Aquest cop, però, l'equip de les Pedritxes ha pogut cobrir el forat amb joves jugadores estrangeres, totes elles internacionals en categories inferiors amb les seves seleccions. A la davantera arriben la neozelandesa Siobhan Scott-Nielsen i la nord-americana Stephanie Hassey, la migcampista italiana Giulia Galligani i la defensa anglesa Carmen Simpson, completen la nòmina d'incorporacions de fora. La cinquena cara nova serà la portera Mariona Garrido, procedent de l'Atlètic, després que s'hagi descartat el fitxatge de la britànica Rebecca Herbert. Les juvenils Estel Roig, Lali Massip i Arola Icart aportaran la il·lusió del debut amb el primer equip i en la màxima categoria. Estamos muy contentos por la plantilla que tenemos. Es una temporada complicada. Nosotros, imagínate que con las bajas, entre bajas y altas, es un equipo que hay que reformarlo, ¿no? Pero bueno, yo creo que estamos como todos y con la intención de dar pelea en cada campo y, como siempre, ser protagonistas, ¿no? Pero la idea es esa, ¿no? Estar arriba en base al trabajo, sacrificio y humildad, ¿no? El conjunt de Llavarrena debutarà diumenge a casa davant la Reial Societat, el vigent campió de la Lliga. No deixem l'hoquei, però parlem de la disciplina de patins, perquè els dos equips sèniors de l'esfèric afronten dues competicions ben diferents. El femení a la Copa Esports Penedès, tot i que les opcions de lluitar pel títol són ben complicades. Per la seva banda, l'equip masculí va debutar dissabte a la Lliga amb una derrota en el seu retorn a la Primera Catalana. Aquest dimecres es disputa l'última jornada de la fase de grups a la Copa Esports Penedès Femenina d'Hoquei Patins. Al grup B, els enfrontaments són Manlleu-Voltregà i Esfèric Sant Cugat, aquest últim al pavelló de la Maurina, a partir de 8:45 del vespre. Les agarenques ocupen ara mateix la tercera posició, després d'empatar un a la pista del Voltregà en la segona jornada disputada dissabte. Anna Font de Glòria va neutralitzar el gol de les osonenques en un partit amb moltes ocasions per a tots dos equips. Per classificar-se per la final a 4, que tindrà lloc aquest proper cap de setmana a Calafell, i optar al títol d'aquest torneig, el conjunt de Guillem Pérez necessita una carambola. Primer, guanyar aquest dimecres i amb molta contundència el Sant Cugat, ja sense opcions de disputar les semifinals, i esperar que el Manlleu perdi o que no acabi empatant a 3 o a més gols amb el Voltregà. Mentre l'equip femení de l'Esfèric es prepara per debutar oficialment a l'Hoquei Lliga Femenina, el conjunt masculí de la Sagrada Família ja ho ha fet en el seu retorn a la Primera Catalana. Els homes de Kevin Rodríguez van perdre dissabte per 3-4 davant la Unió Esportiva La Garriga, un altre dels equips que estrenaven la categoria.
Els visitants van marxar al descans amb un favorable 0-2, però l'esfèric va reaccionar al segon temps i Enrique Rodríguez, Ricard Sallarès i Joan Morral van capgirar el marcador a 10 minuts per al final. La Garriga, però, amb un gol de penal i un altre de falta directa, es va acabar emportant el triomf. Canviem radicalment de tema. Els duatlons i triatlons estan de moda i des de ben petits ja hi ha aficionats a aquestes disciplines d'extrema dificultat. Diumenge es va poder veure un bon tast en una nova edició de l'aquatló infantil que organitza el Club Natació Terrassa. El Club Natació Terrassa va organitzar diumenge la 7a edició de l'aquatló infantil, una prova de promoció i de caràcter participatiu a les instal·lacions de l'àrea olímpica, adreçada a nois i noies d'entre 7 i 14 anys. L'esdeveniment va resultar tot un èxit, atès que es va registrar un rècord de participació. L'aquatló constava de dos trams de cursa a peu i un altre de natació, amb distàncies adaptades a l'edat dels participants. En categoria prebenjamí femenina, que constava de 400 metres de cursa i 50 metres de natació, la guanyadora va ser Berta Vila. Aina Bert i Emma Vera van acabar en segona i tercera posició. En la prova masculina es va imposar Blai Marcilla, seguits de Ferran Bou i Àlex Escudé. En categoria benjamí, que doblaven les distàncies de la de prebenjamí tant en el tram de cursa com en el de la natació, Eloi Tejedor va fer-se amb el triomf. Oriol Alarcón i Didac Vera van ser segon i tercer, respectivament. En categoria femenina, la victòria va correspondre a Laia Díaz, que va creuar la línia de meta per davant de Laura Abril i Judit Salines. En categoria la Vic, que va desenvolupar-se sobre la mateixa distància que la prova benjamí, Iker Soto va esdevenir el més ràpid. Pau Velasco i Juan Esteban van completar el podi. En noies, triomf per a Alba Alarcón, que va superar Marta Ranz i Julia Pérez. Finalment, en categoria infantil, el recorregut va constar de dos trams de 600 metres de cursa i 150 més de natació. Albert Soto va ser el guanyador en l'apartat masculí, seguits d'Enric Joan Tejedor i Gerard Bou. Així mateix, Gemma Díaz va dominar la cursa femenina, tot superant Mariona Pérez i Emma Ranz. I acabem els esports parlant de pàdel, perquè un dels millors jugadors del món va passar diumenge per la nostra ciutat. Es tracta de l'argentí Adrián Ayemandi, vuitè jugador del rànquing internacional, que va impartir un clínic a les instal·lacions del centre parroquial Sant Cristóbal. Tito, com se'l coneix esportivament, va oferir durant prop de 4 hores tot un seguit de cops impossibles i variants del joc a una vintena d'aficionats al pàdel. Una masterclass que el Sant Cristóbal ja ha assenyalat que tornarà a repetir degut a la bona resposta que va tenir amb una de les figures del pàdel mundial. Imatges d'Adrián Ayemandi i nosaltres, Marta, pendent, demà tornem a fer guàrdia, a veure si veiem algun futbolista del Barça o del Real Madrid, que diuen que poden venir, o del Paris Saint-Germain, veurem qui pot passar, tot i que ja dic es porta molt de secret, però nosaltres intentarem fer l'esforç per oferir alguna imatge, a veure si podem veure alguna cosa. A veure si demà al vespre els podem oferir, aquestes imatges. Molt bé. Gràcies, Joan. Vinga, adéu-siau. Un bloc de Terrassa dedicat a excursions pel Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac és un dels 5 finalistes a l'apartat de blocs dedicats al món de l'esport i d'àmbit particular dels Premis Blocs Catalunya 2013. El bloc, creat el novembre de 2007, està fet per Santi Rius, que també és autor del bloc Records de Terrassa. Des de llavors, la pàgina ha rebut prop de 39.000 visites. Els guanyadors es donaran a conèixer a l'acte de lliurament de la 6a edició dels Premis Blocs Catalunya, que se celebrarà a Granollers el proper dissabte 28 de setembre. I acabem amb un apunt d'art. La sala del carrer Volta, Punt d'Art, tancarà d'aquí un mes per convertir-se en una galeria digital amb exposicions i vendes a través de la xarxa. Fins a finals d'octubre, però, encara s'hi pot visitar Mercat de Pintures Low Cost, que reuneix obres d'artistes com Balcells, Cortès, Òdena o Freixes. Nova etapa de la galeria Punt d'Art. La sala del carrer Volta tancarà a finals d'octubre per convertir-se exclusivament en una galeria digital, amb exposicions i vendes a través de la xarxa. Fins ara la galeria ja disposava d'una pàgina web que serà des d'on a partir d'ara gestionarà tot el seu negoci a l'entorn de l'art.
Els seus responsables veuen en internet una forma d'eliminar barreres i arribar a un públic més ampli. Exposicions com aquestes, que s'han pogut veure darrerament, ara es podran visitar des d'una terminal. El passat divendres, la sala va estrenar l'última exposició a la galeria, que es podrà veure fins a finals d'octubre. Sota el títol de mercat de pintures low cost, Punt d'Art reuneix obres d'artistes com Joaquim Balcells, Ramon Cortès, Isidre Òdena o Sebastià Freixas, entre d'altres, i tot, com indica el títol, a preus molt ajustats. Punt d'Art es transforma per mantenir un servei de qualitat amb els seus clients, que busquen, sobretot, obres d'artistes locals i d'arreu de Catalunya, tant de joves promeses com d'artistes més consolidats. La galeria mantindrà a internet d'altres promocions, com ara la possibilitat de comprar obres d'art a terminis. Així posem punt i final a l'informatiu d'avui, recordin que l'actualitat continua a la ràdio municipal, al terrassadigital.cat i a les xarxes socials d'aquesta casa. Moltes gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una molt bona nit.